És molt important començar l'alletament matern el més aviat possible. I això al nostre hospital ho afavorim realitzant el pell a pell. Es tracta de posar el recent nascut immediatament després del part sobre el pit descobert de la seva mare. L'aixuguem bé, li posem un gorret i un bolquer i el deixem perquè s'agafi el pit precoçment. Això, els estudis demostren que si s'agafa dins els primers 70 minuts, la lactància materna durarà més. L'OMS recomana lactància materna exclusiva 6 mesos i complementària fins als 2 anys o fins que la mare i el nen vulguin. La lactància materna diem que és a demanda, vol dir que el nadó es posa al pit cada vegada que ho reclami. Hi ha nadons que són més tranquils i no reclamen tant i és important despertar-los cada 2 o 3 hores, sobretot els primers dies, amb l'objectiu de donar-li unes 8 o 10 tomes en 24 hores. La duració de les tomes aniria variant, però el més important és oferir-li un pit, deixar-lo fins que el nen per ell mateix deixi el pit i després l'altre. Hi ha nadons que amb un pit tenen prou, n'hi ha que necessiten els dos. Si n'hi donem un sol a la següent toma, començarem pel que no li hem donat, i si li donem els dos, començarem pel que hem acabat. La posició de lactància materna també és molt important, per tal que no faci mal a la mare. El nadó ha de tindre la boca ben oberta, els llavis avertits i gran part de l'arèola dins de la boca, no només el mugró. La lactància materna al principi pot fer una mica de molèstia, però no ha de fer mal. Molesta al principi de la toma i després va marxant. Si fa mal és que el nadó està ben mal col·locat. L'haurem de treure amb el dit i recol·locar-lo. Els primers dies també és important no donar xumets ni tetines per no interferir. Si teniu algun dubte o problema, és molt important consultar els professionals o vindre als grups de suport que hi ha a la nostra comarca i a l'hospital també oferim la possibilitat de vindre a les xerrades els dijous, tenim una consulta de lactància materna on podeu trucar, demanar hora o enviar un mail al correu electrònic lactanciamaterna@hospitalsantjoan.cat.